Divendres es va celebrar la festa de cloenda de les tardes d'estiu al carrer, pas a pas cap a la convivència, en una edició en què la participació ha augmentat respecte a anys anteriors i s'ha comptat amb un miler de participants. És una instal·lació de jocs creats per nosaltres que ens hem inventat amb materials de recuperació i són idees originals. Són uns 20 o 25 jocs animals, perquè tenen estètica animal, i van dirigits a tots els públics. En el fons, atrauen bastant a diferents edats. El Parc de Santa Anna va acollir l'última tarda d'esbarjo amb jocs cedits per la companyia Catacrac. La festa la va dinamitzar l'alumnat de la Casa d'Oficis, que va proposar altres activitats adreçades a infants i joves de totes les edats. Un dels atractius de l'edició de les tardes d'estiu al carrer d'enguany ha estat el torneig de futbol Champions Big. La competició, amb uns 180 participants, ha arribat a la setena edició i s'ha afegit una oferta àmplia i variada d'activitats ofertes en diversos espais públics de la ciutat per fomentar la convivència i la interculturalitat. Les tardes d'estiu al carrer és una proposta sorgida de la col·laboració de diferents agents de la ciutat emmarcada en el projecte d'intervenció comunitària intercultural. Hem fet cada tarda activitats a diferents espais de la ciutat. Aquest projecte el que intenta és generar convivència, millorar la convivència a la ciutat, millorar tota aquesta convivència que està a l'espai públic, dinamitzar l'espai públic, els nanos, famílies, joves que estan a l'espai públic i d'alguna manera que tinguin oferta d'activitats gratuïtes en espais de tarda i que siguin doncs, activitats de diferents tipus. En total, hi ha hagut 25 activitats fresques i divertides en 13 espais diferents de la ciutat durant 26 dies. Entre les activitats cal destacar el taller de xanques, el torneig de Viking Club, la cursa d'orientació a la ciutat dels Sants o la gincana per la supervivència urbana. La programació s'ha complementat amb 15 propostes adreçades a infants i joves emmarcades dins de la Festa Major de Vic